Dani Pagès i tot l'esport. És temps de tertúlia a 107 Empordà Esport. I nosaltres, avui, que per acabar el nostre programa, que volem fer una tertúlia d'esport femení. El passat dissabte va ser el Dia Internacional de la Dona Treballadora i avui, doncs, per parlar, volem parlar amb tres esportistes i elles són la Maria Martí, jugadora del Rayo Vallecano, han passat al Llers, a l'Estartit i, doncs, amb molts més equips de la geografia espanyola. Maria, molt bona tarda. Hola, què tal? Bona tarda. També tenim a l'Andrea Cortijo, ella és àrbitre de futbol i àrbitre doncs, fins a quarta catalana. Andrea, moltes gràcies també per estar amb nosaltres. Merci, igualment. I tenim també a la Mayran Valde, ella és jugadora de bàsquet, juga amb el Club Bàsquet Escolàpies en categoria júnior i també en el Sots 25 femení. Mayran, moltes gràcies també per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Bé, comencem una mica la tertúlia i jo començaria per parlar com veieu el món de l'esport femení. No sé si està suficientment visibilitzat. Podeu començar qui vulgui. Maria? Sí. Si vols començar tu mateixa. Bueno, crec que en general l'esport femení podem estar molt contentes a dia d'avui perquè si comparem des de fa molts anys enrere no té res a veure amb el que tenim a dia d'avui i el que està per venir perquè per exemple ara mateix nosaltres notem molt el recolzament dels mitjans de comunicació que crec que era essencial per nosaltres perquè ens donguéssiu visibilitat a tota la societat i crec que hem fet un pas molt important i estem molt agraïdes d'això. Maria, per exemple, des de les èpoques que tu començaves amb el Llers o ja una mica més cap aquí amb l'Estartit, has notat molt de canvi? Moltíssim. Pensa, per exemple, econòmicament cobraves amb bé i molt poca cosa. Ara ja, per exemple, ja és obligatori que tenir un contracte, les teves hores cotitzades, el sou mínim, mínimament també una fitxa professional, llavors no té res a veure els anys de l'Estartit amb els que estem visquent a dia d'avui. Pel que fa a l'Andrea, tu com ho veus? Jo també he notat una millora molt positiva en aquests anys. Al principi sí que és veritat que vaig començar a arbitrar fa 6 anys i quan era més petita, per tant rebia més comentaris negatius i no tenia gens de credibilitat, però sí que ara vaig notant més normalitat dins del camp, sí que hi ha ocasions especials, però jo també he notat una millora positiva. Andrea, tu com a àrbitre, el món de l'arbitratge doncs, està molt centrat, ara últimament no tant, però està molt centrat en els homes, no? Pel fet de ser dona, t'has trobat amb els típics comentaris masclistes que hi sol haver? Sí, just avui m'ha passat. He rebut comentaris masclistes de dones, de part de dones. Just avui m'han dit que m'anés a jugar a les caniques, que el camp no era el meu lloc i que m'anés a rentar plats, que és el que havia de fer. En aquests casos, perdona, no sé si hi ha alguna mena de protocol en aquests casos, no sé, vull dir, pregunto. A mi el que havia de fer és apuntar-ho a l'acte, la federació ja s'encarrega, però no hi ha cap protocol. A no ser que m'insultin o vagi a més, hauria de parar el partit, però no és el cas. A dia d'avui que encara estigui passant això, no sé com ho veieu. Doncs molt malament, perquè ara mateix jo estava pensant, a vegades quan a dia d'avui hi ha algun
insult racista, bé que es para el joc i hi ha un protocol, hauríem d'igualar això mateix, perquè, o sigui, estic sorpresa, Em sap molt de greu que t'hagi passat això, perquè és com, no m'ho crec que a dia d'avui encara rebem aquests comentaris. En el món del bàsquet, Mairan, això també passa? Bueno, no gaire, No es fiquen més amb l'àrbitre, però no, nosaltres no rebem cap comentari d'aquests. I tu, Mairan, com veus el món de l'esport femení? Pel que fa, la Maria doncs, parlava en el seu cas, en el món del futbol. Tu, pel que fa al bàsquet, com ho veus? Jo crec que hauríem d'estar molt contentes, perquè ara estem com molt visibilitzades, ens tenen en compte i jo crec que a poc anem avançant. Sí. Andrea, el fet aquest que comentaves, en quina categoria t'ha passat? Era quarta catalana o era en futbol base? No, era un juvenil. Doncs encara molt pitjor, perquè en juvenil doncs, és futbol base i doncs, no hauria... No, si hi ha en quarta catalana seria greu, en futbol base encara ho veig molt pitjor, perquè l'exemple que s'està donant doncs, és bastant greu. No, crec que aquestes coses s'haurien d'erradicar d'una vegada per totes, no? No sé si esteu d'acord. Totalment. Sí. Per altra banda, un esport femení que comentàveu ara totes que esteu d'acord en què està visibilitzat, però no sé fins a quin punt podria encara guanyar doncs, no més visibilització, sinó més... ja ho diré demà, perdó. Més practicants en aquest cas, perquè en la base no sé si s'està promocionant prou a les escoles, no sé com ho veieu, l'esport de base en aquest cas. Bueno, jo fa res treballava amb nens i treballava de monitores extraescolars esportives i la majoria eren nois. Perquè, les noies ja m'ho deien que no es veien capaces d'estar fent les activitats que els nois feien, saps? Per exemple, si hi havia un partit de futbol, elles no participaven tant com hi participaven els nens, o inclús els nens els deien que no volien jugar contra elles, o el típic de nens contra nenes, i sempre guanyaven i tal, i les desmotivava moltíssim. Perquè, per exemple, en el vostre cas, com us vau aficionar en el món de l'esport? Tu, Maria, els anys que començaves, no era massa habitual que una noia jugués a futbol, no? No, al contrari, perquè jo jugava a la plaça amb el meu germà i tots els seus amics, però la veritat que només tinc paraules maques i d'agraïment perquè me van acollir superbé i de fet ells sempre me venien a buscar a casa perquè anés a jugar amb ells. Llavors sí que és veritat que he crescut en un entorn de tot nois i el futbol, però també tenia la sort en aquell moment, no? Que ja es tenia el club femení, que era totalment femení, que no havia de jugar amb nois compartint equip, i així van ser els meus primers passos. Mairam, tu com te vas aficionar? No sé si en el teu cas va ser, no sé si estudiaves a les Escolàpies, allà vas aficionar al bàsquet, explica'ns una mica. No, jo vaig començar al pati de l'escola i em vam decidir apuntar-m'hi, com que m'agradava, i llavors ja me vaig apuntar aquí a les Escolàpies i m'ha agradat, i fins al dia d'avui. El bàsquet està suficientment promocionat a les escoles, el bàsquet femení, diguéssim? Sí.
feia, a les escolàpies feia de monitora i és veritat que sí que hi havia bastant de noies. Jo crec que des del col·le ja les noies començaven i és divertit al col·le i llavors ja quan som més grans els agrada i vam anar a provar ja el pavelló. I tu, Andrea, com comences? Perquè el món de l'arbitratge per noies, de fet, em sembla que aquí al col·legi de Figueres ets l'única que hi ha en aquests moments, no? Sí. Bueno, jo vaig començar perquè el meu pare m'ho va proposar. A mi al principi jo no m'hi vaig integrar gaire perquè era tot nois i em va costar una mica, però després a través dels anys m'han donat el meu espai i a mi porto superbé amb ells i òbviament m'agradaria que fossin més noies, però això. Perquè quan hi ha cursos d'aspirants a ser àrbitres tant es poden presentar nois com noies, no? Exacte, sí. I no sé si des del col·legi creus que s'hauria de promocionar més perquè entressin més àrbitres com tu? Bueno, jo crec que ja ho fan bé, perquè, per exemple, quan jo vaig entrar, jo no vaig haver de pagar per inscriure'm, i en canvi els nois sí que han de pagar, que això ho veig bé, perquè així ens donen com més oportunitats i, o sigui, ens ho faciliten més, saps? Jo crec que això. Maria, comentaves tu al principi el fet doncs, de que el futur encara creus que es pot guanyar més en visibilització. Com veieu el futur a curt llarg plaç d'aquest esport femení? Aviam, és bona pregunta, la veritat que no sabem per on sortirà, però al final el que jo noto és que cada vegada més el propi club t'està donant més facilitat, més bones condicions, llavors crec que això ajudarà a que les noies físicament estiguem en un bon nivell, que no només es televisi el Barça o la gent vagi a veure el Barça, sinó que sigui més equilibrat per donar un bon nivell, una bona imatge, uns bons estadis, perquè al final és molt diferent si a la televisió et donen un partit d'un camp normal d'una ciutat esportiva a un estadi, canvia molt. Llavors, crec que tot això està anant a més i s'aconseguirà. Andrea, com ho veus tu? Jo crec que això avançarà positivament. Sí que és veritat que, per exemple, des de la federació fan tot el possible perquè tinguem nosaltres el nostre lloc i ens ho facilitin bastant. Sí que és veritat que encara s'ha de normalitzar molt i queda molt per avançar, però crec que a poc hi ha un avanç positiu. No sé, en el cas teu de l'arbitratge, perquè la Lliga de Futbol Femení, la Lliga F, per exemple, només hi ha dones àrbitres. No sé si seria bo també que arbitressin àrbitres tant amb homes com dones a la Lliga F i també a la primera divisió de futbol masculí. No sé si això seria un pas important, no sé com ho veieu. Jo crec que sí. Bueno, normalitzar tant el futbol femení com l'arbitratge femení també, jo crec que seria un pas bastant important. Totalment, sí. Sí, no? I en el món del bàsquet, Mayran, tu com veus el futur de l'esport femení i en aquest cas concret del bàsquet femení? Jo crec que en un futur, si a poc seguim així i donem més visibilitat, doncs aniria molt bé. Perquè jo crec que en un futur serà tot molt millor, la veritat. L'altre dia teníem, per exemple, la notícia pel que fa, doncs saltava la notícia de que l'any que ve el Barça no faria equip de bàsquet femení, que té un conveni amb el Sant Feliuenc en aquest cas, i el Club Bàsquet Sant Feliuenc doncs trencaria aquest conveni amb el bàsquet. Això doncs no és ajudar el bàsquet femení, no? Bueno, jo crec que s'hauria de parlar, imposar i, o si no, fer
quasi que es separessin, no? Així. Doncs no sé si voleu afegir-hi alguna cosa més en aquest espai que avui hem volgut realitzar en aquesta tertúlia per parlar d'esport femení. Si voleu afegir-hi alguna cosa més, teniu els micros oberts del nostre programa. No, agrair-vos tot l'esforç, no, i la visibilitat que ens doneu, que això ens ajuda molt, i a tots els oients també estic segura que els agradarà i també els sorprendrà una mica la situació que cadascú viu a l'esport. Doncs, Mairan, si vols afegir alguna cosa més, tu també? No, doncs que gràcies i ja està, gràcies. Andrea, el mateix, si vols afegir alguna cosa més, i esperem que no et torni a passar gaire més vegades o mai més el que t'ha passat en aquesta ocasió, que aquests crits que has rebut per part d'alguna persona que el que menys hauria de fer és entrar en un recinte esportiu i menys fer aquests insults que t'ha fet. Exacte, jo crec que a poc anirem millorant, aquestes coses deixaran de passar, i moltes gràcies per donar visibilitat i agrair-te l'oportunitat. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres. Gràcies. Adéu. Doncs fins aquí aquesta tertúlia que hem fet de l'esport femení, per parlar de l'esport femení amb la Maria Martí, jugadora del Rayo Vallecano, també l'Andrea Cortijo, àrbitre de futbol, que arbitra fins a quarta catalana, i també amb la Mairam Balde, jugadora del Club Bàsquet Escolàpies i en el seu equip júnior i també en el Sots 25 femení. Per tant, en aquesta tertúlia nosaltres que posem ja punt i final aquí el nostre 107 Empordà Esports d'avui dilluns 10 de març de 2025. Els hem acompanyat com sempre cada dilluns aquí a la sintonia de l'Ona Empordà Esports, i recordin que també ens poden sintonitzar a través del YouTube o bé de la manera que ho fan sempre a través de l'onaempordasports.com. Nosaltres que hi tornarem el proper dilluns a partir de les 8 del vespre. Fins aleshores, que passin una molt bona setmana, rebin cordials salutacions de qui els ha acompanyat una setmana més, un servidor, Dani Pagès. Que passin una molt bona setmana.